Ara, per la rèplica, és el torn de nou del diputat, quan vulgui, senyor Aragonès. En primer lloc, des del Departament el que se'ns ha de dir és quin és el seu model. I diguin d'una manera clara, d'una manera concreta, que vostès tenen el mateix model, el de gestió privada, pel qual aposta Ciudadanos, pel qual aposta el Partit Popular, pel qual aposta JxCat. Pensem fins i tot que també el PSC-PSOE. Ho han de dir, no passa res. Hem de ser honestos i honestes. Diguin vostès que creuen en aquest sistema d'organització on qui gestionen són les empreses privades. Si no passa res, senyora consellera, però no faci veure en la confusió que vostès estan apostant per lo públic quan el que fan és una aposta clara per la gestió privada. I després surtin a defensar que això és més eficient i que dona més resultat. Però el problema està aquí, que encara no ens han pogut traslladar, més enllà que vostès diuen que tenen moltes dades, que això sigui més eficient i doni millor resultat. Ens diuen, i suposo que ara ho haurem de suportar en la rèplica, perquè després no podem fer contrarèplica, que nosaltres som dogmàtics, perquè creiem en un sistema de gestió 100% pública. Doncs miri, ens ha d'explicar encara algú per què la gestió privada dona un millor resultat i és més eficient. Perquè de les experiències que tenim fins al dia d'avui, ningú ens ha demostrat que pel transport sanitari la gestió privada sigui més eficient i tingui millor resultat. Tampoc ens ho demostren, per tant, d'altres serveis de gestió privada quan tenim titularitat pública. I també en aquest exercici de model ens diu vostè, doncs, això és culpa de la reforma laboral. Vostès tenien uns plecs en quant a la precarietat dels treballadors i les treballadores. Uns plecs on poden limitar el tipus de contracte, un plecs on poden condicionar quines són les retribucions, un plecs on poden situar que són clàusules essencials i, per tant, podran recuperar la contracta si les empreses incompleixen això. Però no fan això els plecs. També els diem que per nosaltres aquesta no és l'alternativa, però si a dia d'avui hi ha aquesta realitat de condicions laborals és perquè també en aquells plecs no es va voler situar. No respon ni li diem amb tot el respecte a consellera perquè tampoc no l'estem interpel·lant a vostè sinó a la conselleria i vostè és la màxima responsable. A cap de les quatre preguntes genèriques, concretes que li fem. Però sobretot, doni'ns una resposta clara i concreta sobre la pregunta que li estem fent, que és el moll de l'os. Mantindran vostès els continuats incompliments de les empreses que gestionen el servei de transport privat i no recuperaran la contracta? Mantindran vostès, fins i tot, si estiguessin en una perspectiva del 2025, quan acabarà aquella contracta, la gestió privada? Ens ha de donar la resposta. Digui sí o no. És binària. No cal que faci un exercici per no acabar contestant. I miri, li diem també amb tot el respecte. Jo no utilitzaria la denominació Pandora per fer tractament de dades, perquè al final el que tindrem és que s'obre la caixa de Pandora, que és el que acabarà passant quan puguem veure totes les dades que hi ha allà i el que està passant en la gestió privada del transport públic. I això és el que tindrem. S'obrirà la caixa de Pandora quan tinguem totes aquestes dades i s'obrirà la caixa de Pandora també quan tinguem sentència del cas Innova. Per tant, fins i tot em sembla poc encertada la forma en la qual vostès han denominat aquest tractament de dades. Diuen, o vostès ens hauran d'explicar, si un treballador o una treballadora del sector públic contratat directament, un funcionari, una funcionària o un laboral, incompleix de forma greu i culpable, què fa l'administració pública catalana? Què fa? Quan un treballador o una treballadora incompleix de forma greu i culpable, suposo que té la resposta, l'acomiaden. L'acomiaden, es rescindeix el contracte. Per què vostès donen un altre tractament a les empreses? Per què? Per què donen un altre tractament? Perquè hi ha incompliments greus i culpables, no d'un supòsit concret que pot respondre a moltes qüestions quan parlem d'un treballador, sinó d'una forma de gestió tramposa. I nosaltres ho diem així, tramposa. Per tant, no facin aquesta política de ser durs amb la gent més feble i ser febles amb les empreses més dures. I l'últim, ens diuen vostès, prenguin partit. Doncs miri, tant hem pres partit que li hem fet ja fins a 3 sol·licituds d'informació per encara treballar més el model del qual vostès estan gestionant, per tenir més informació. Nosaltres hem fet aquesta feina. Vostès encara no han fet la feina que els corresponia, que era contestar-nos i donar-nos aquesta informació. Per tant, li volem traslladar amb tota la humilitat, però ens diuen a nosaltres que prenguem partit quan nosaltres ja ho estem fent i vostès no ens estan donant les dades de les quals tenen obligació.
I també els diem una altra cosa, si és que nosaltres ja hem pres partit en relació al transport sanitari, i hem pres un doble partit. El doble partit és, per una banda, acompanyar els treballadors i les treballadores que estan lluitant per un servei públic de qualitat, els treballadors i les treballadores del transport públic, i apostar també per un sistema de gestió que sigui 100% públic. I el seu partit i el seu departament han de donar respostes. Què són? L'independentisme que es posa a servei dels interessos de les empreses o l'independentisme que es vol posar a servei de les classes populars. Gràcies.